Presa 5-1. Anava a dir-te, eh? Presa. Va fer una bona aigua. Ai, entra molt color. Presa 4-1. Ah, esteu gravant! Aviseu! I algun més. Tot seguit entrevistarem el Marco Corell. La Montse! El Madrid és de molt bé. Això no ho vaig fer. Pot? Ah. Eh? Quan? Espera't, eh? Has de dir, toma 3.392. 3.392. Vinga. Aquell dia... El de l'institut i Joan Mercader. Pujo a bebé. Presa 3 punt. Bon dia, avui ens han informat que l'institut Joan Mercader... Però què et fa riure? Jo! Hola, aquí... Hola, em dic Múnia Sillac. Avui estem amb l'Andy... Hola, em dic Múnia Sillac i aquí estem amb l'Andy. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé. Ara et faré unes preguntes. Si volguessis anar a la Tossa tu sol, sabries el camí? Crec que no. Múnia! Toma 2-1. Toma 1. Què? Ara. Fes-ho. Toma 1. Hola, avui estem amb la Júlia Oliveres i Alba Domènech. No sé què dir. Pues hola! No és que no sé què dir. Què és això? No sabia què és això. Tot amb... Tot bo! Anaves coneixent. Gràcies i fins aviat. Adéu! Crec que ha caigut algú! Cada classe va representar la cançó que havien escollit mitjançant una una. D'una a una i mitja va donar lloc als premis de l'Ada, el premi de la cançó i els professors... Estem aquí, hem de veure molta gent saludable d'aigua. Clar, però si no es morim, home. Que no fem publicitat, no hem pagat. No! Presa 2.2. Ja, provall. Presa 2.2. Punt 2, acció. Tot i per ell, no? Doncs bé, em vaig presentar perquè volia formar part d'aquest institut i de tot el que fa i sempre m'intento presentar tot el que es pot, tot el que fa l'institut, ja que m'agrada i doncs... És que... I m'he quedat amb blanc. Good.